Albet i Noia Curiós Xarel·lo 2018. Amb tota la identitat del Penedès, per ser 100% xarel·lo ecològic, de vinyes pròpies a les muntanyes de l'Ordal, de ceps de més de 30 anys podats en vas i de raïm collit i triat a mà. Coita, no cal ni que porteu tirabuixó. Ara que potser el que us interessarà més és que és un blanc jove d'aromes fresques, de pera i de poma àcida. I que la boca segueix sent fresc, amb tocs cítrics i de flors de taronger, i un final amarg que convida a un altre glop. Salut i bon vi!